Doncs comencem, si vulgueu. Claro, van muy bé. Pel que he vist, el grup Sí, naix... comencem. El grup naix el 2018, perdó, a Benimaclet. Com vau decidir formar Kuzu? Bueno, comences tu o comence jo, Blanca? És que Kuzu va ser una idea meua, una cosa que jo vaig dir. Jo vull formar un grup de dones feministes que canten en valencià. I li vaig proposar, bueno, vaig conèixer Andrea per altre projecte i li ho vaig proposar. I pues, això, començarem en Kuzu i buscarem una altra persona, que era Elena, la percussionista, que ara ja no està, i començarem les tres. Així va néixer en Benimaclet, una idea loca i al final, pues mira, fent-se realitat. I pràcticament un any després graveu el vostre primer single, i ho feu a l'Atomic Studio. I com és gravar el primer single per primera vegada i amb Marta Sousa? Sí. Sí, una història un poc estranya, un poc loca, perquè, bueno, pues duiem mesos quedant, a veure què passava, no? Experimentant un poc, què ens apetia cada una, perquè realment no ens coneixíem. En Elena contactava Blanca a través de la plataforma de Fus Activa, que n'hi havia abans, i, bueno, estàvem un poc en coneguem-nos, no sé, mirant què passava, què ens apetia, i ens gravàvem en vídeo, no? Anàvem experimentant, per veure-nos, tal, i de sobte Blanca li ho va enviar a Marc. I al principi va ser de, què fas, loca? L'estàs liant? Això, o sigui, no? Perquè era com algo molt, no sé, experimental, no? I, bueno, vaig ir bé, es va interessar per lo que estàvem fent, vam quedar... I, bueno, quallar, perquè el projecte li agradava i li pareixia interessant. I, bueno, molt contentes, la veritat. Sí, una experiència molt xula. Com és Marc? És exigent? Sí. Marc, bueno, sí... Sí, tu tens una proposta... Jo què sé, tu tens una proposta i vas a la teua proposta, però ell sempre treballa per a que estigui molt millor, no? Per a que soni millor... per exemple, si n'hi ha frases que no sonen bé, canviar la lletra, i jo crec que sí que és exigent, però sempre des de l'humor, no? No és... O sigui, és molt, molt amable i se fa fàcil treballar en ell. Sí, és que al final no, anem en una proposta i ell, normalment, potser la canvia d'ordre o li dona una altra forma, però sempre respecta mogolló, bueno, com la idea principal y si algo pues a nosotros no nos cuadraba era com, pues no, així no volem sonar o mos apetís més una altra cosa. Sempre, sí, el que diu Blanca, molt fàcil en ell, la veritat. Molt professional, no? Sí. No, i que després el producte està superguai, la cançó te queda niquelà. Sí, que veus el resultat i dius, ha valgut la pena, no? A lo millor quan tu donaves una cosa per ok i ell te diu, no ho veig ok, i tu dius, però si a lo millor jo ho veig bé, no? I després el resultat dius, ostres, sí que mereix la pena, no? Sí. I abans de gravar aquest single ja havíeu fet prou concerts, no? Pel que he pogut veure així un poc, sobretot a València, no? A la ciutat de València. Com eren aquests concerts? Ja teníeu més temes propis o feu versions? No, eren quasi tots temes propis. Sí, versions no teníem ninguna. Versions no hem fet temes propis, tenien 40 o 45 minuts de concert en temes propis. I el que passa és que, bueno, ara és molt diferent la història, però quan anarem a gravar en Marc només triarem un, saps? Però teníem més. Però encara no teníeu plantejat fer un EP? Encara que teníeu temes compostos? No, perquè no teníem pasta. Ja, bàsicament, no? I aquest és el tema, que és superdifícil sostindre un projecte de música i de música en valencià pot ser més, no ho sé, perquè no he estat en un altre, no? Entonces, però és molt difícil perquè, pues bueno, nosotros
autogestionem i al final el que guanyàvem en el projecte. Entonces, bueno, ara mateix estem ficant pasta de la nostra butxaca, perquè, clar, bolos no n'hi ha per la situació Covid i bueno, pues és perquè mos avellis, perquè crec que mos aporta a nivell personal també. Crec que no l'escoltem bé. Andrea... No, se talla. Se talla. I Andrea. I també perquè... Perdona que t'interrompís. Jo sí que vos sent. Pues es que se nos va, te nos vas. Me caguen. No sé, anem a intentar-ho, a veure. Dime, perdona, no és que no t'he tallat perquè no s'estava escoltant el que estaves dient. Sí, que no sé on s'heu quedat escoltant-me tampoc. Que s'autogestionem i que tot el que tenim dels bolos ho invertim en el projecte. I que ara estem posant pasta a la nostra butxaca. Sí, que ara és més difícil per la situació de la Covid, que bolos pues, no n'hi ha i que, bueno, que estava dient que ara treballem també en l'Hombre Viento i que en aquest sentit pues, ens està ficant moltes facilitats per a poder gravar, per a poder fer música, per a tot, no? Entonces, pues bueno, que hem tingut molta sort, no? Perquè creuen en el nostre projecte i ens ho ha facilitat molt. Si no, pues no sé què estaríem fent, la veritat. Bueno, i una cosa important, que tenim obert un Verkami. Això és, sí. Sí, volia parlar després d'això. Vale, doncs te preparem. La majoria d'aquests concerts he vist que han sigut sempre per a recolzar causes socials. Creieu que la música és un bon mitjà per a crear consciència? Clar. Sí, 100%, sí. Claro que sí. I a més és com que t'entra suau, però t'entra, saps? El missatge té que arribar, no? I crec que és una manera molt guai. Jo crec que sí. De fet, jo crec que és un dels nostres objectius, no? Que arribi el missatge. O sigui, crec que composem en base a això, que tinga un missatge i que arribi. Sí, per a nosaltres també Kuzu és pues, un espai de militància política, perquè el contingut de la lletra, tot, de base. Sí. Parlant de causes socials, el vostre últim single, Horta Viva, parla de l'especulació, en concret de l'ampliació del port. Sabeu a dia d'avui com està el tema este? Això, pues mira, continuen ampliant el carril. Jo cada vegada que passe per allí i veig que no està el forn de Barraca, pues m'agarra un mal, perquè és com se pot arrasar en tot això i després és que me costa identificar fins on estava el forn, saps? I és com me dona molta pena. I, bueno, el Pai de Benimaclet, per exemple, de moment està paralitzat, però demà hi ha una concentració en la plaça de l'Ajuntament perquè volen tallar el braç per a regar, no? En tota la zona de Benimaclet i de l'associació de veïns i del centre social ocupat. Entonces, crec que són com 40.000 hectàrees d'horta productiva que se n'anirien, o sigui, que es perdrien. Entonces, bueno, continuem en el mateix. Sí, el tema... Bueno, pareix com que està més tranquil, però jo crec que van ficant traves, no? Sí, jo crec que continuen. Sí. A poquet, però van fent, saps? Sense fer molt de soroll perquè no... Sí, i en Malilla també pues, ha estat passant, no? De tombar alguna alqueria que n'hi ha per allí. Sí. En Benimaclet és com més visible perquè és un barri més vertebrat, no? I crec que n'hi ha molt de teixit, però és que està passant en tots els llocs. Sí, Benimaclet a nivell d'associacions, col·lectius, no? El que dius tu és un barri que sempre ha estat molt unit i aleshores el fer soroll, quan passa una cosa d'estes, pues, ajuda, no? A frenar un poc a vegades. Sí, i és més fàcil així que en altres llocs, però al final, com que tenim que anar a totes a una i en tot, perquè mira la Punta, no? O el barri de Nazaret, és com... Sal. La Sal és com...
ahí está, no? Sí. És com hem d'estar sempre alerta, no? El que passa, cuidao, això, allò, sempre en la pistola preparada. Sí. Sí, això no para. Això no para. Vosaltres formeu part activa en alguna associació? Pues jo estic en el Centre Social Ocupat de l'Horta, sí, en Benimaclet, en el col·lectiu d'Hortets. De fet, jo estic superafectada per el tema de que vulguin tallar l'aigua, perquè dic, jo el meu hortet no el deixo per res del món. Si fa falta garrafes o no sé com ho faré, però és com, no sé, dona molta vida al barri i crec que Benimaclet sense aquest centre social pues, canviaria moltíssim. Y después, bueno, yo soy educadora social, entonces es casi que la... O sea, la teva vida l'has dedicat a causes socials, bàsicament. Jo no estic en una associació d'aquest tipus, estic en una associació musical. I, bueno, me dedico a donar classes de música també. Sí, bueno, era simple curiositat, no cal tampoc estar activament en una associació. Jo a vosaltres, encara que no estigueu en una associació, pel que veig, recolzeu a totes les causes, és a dir, d'una manera o altra, el que hi ha que fer és dins de lo possible. Ja està. Sí, i que això, que Kuzu ja és, no? Un projecte polític. Kuzu ja és un projecte amb finalitats socials. Sou un grup 100% dones, sempre heu sigut dones? O sigui, el projecte és... Bueno, ara no. Ara, si contem en el que és el productor és un home. Sí. Però el que és la posada en escena i tot això sempre han sigut dones. Quan jo parlo de grup, me referisc a no els que canteu, sinó tots els que esteu darrere, la família Kuzu, diríem. I no, vos preguntava lo de si éreu totes dones, per si creieu que és la manera, no?, de reivindicar el vostre espai dins de la música, el ser tot dones. Per a mi sí. Sí, el que passa que a vegades se fa complicat. Se fa complicat perquè són menys visibles, no? Entonces, pues bueno, arribar a alguna companya que tal, però sempre intentem tirar mà de lo que tenim al voltant, no? De penya que coneguem i que, bueno, que creguen en el projecte i la bellisca. Sí que prioritzem pues, que siguin dones, sempre. Això ho tenim present. És que el tema de la bellisca... Ai, perdó. No, però el tema de la visibilitat... Bueno, continua tu, Andrea. No, ja està, me calle. No, que el tema de la visibilització en els escenaris per a nosaltres és molt important, no? Que siguem dones i que recuperem el nostre espai perquè quan se programa un concert, encara que vulguin fer-ho de dones, sempre acaben cridant a tios, no? O sigui, sempre n'hi ha un cartell majoritàriament masculí. I jo crec que des de Kuzu tenim aquesta obligació o aquesta necessitat de dir este és el nostre espai, anem a reivindicar-ho i anem a quedar-se. Sí, i sobretot també és el canvi de referents necessari que fa falta, no? Perquè també com anem a somiar estar en un escenari si no veiem una dona en un escenari, saps? Podem fer-ho. Entonces, bueno, crec que la manera és eixa, no? Fer-lo. Sí. Creu que s'ha avançat en els últims anys en aquest aspecte? Sí, però no tant com ens agradaria. Jo que sé, un 5%, a lo millor. És que sí que n'hi ha més grups de dones, però és el que te dic. Tu veus un programa o un cartell d'un festival i la majoria són tios. Encara és aixina. És que ni 50-50. I que a vegades també és la sensació de... Bueno, tenen que rellenar el cartell, no? Perquè no quede mal, anem a veure quan són... Tenim ja 7 grups de tios, és la meva sensació, no? I a vegades parlant en companyes també és una sensació un poc generalitzada. Ja tenim 7, vale, pues no, tenim que clavar-ne de ties per lo menos 4 o 5 perquè no quede mal. I és un poc a vegades aquesta la sensació. Més tema de màrqueting que de que realment, vull dir... No? Vols dir? Sí, més que una acció política pareix màrqueting. Sí, perquè s'ha posat de moda també. S'ha posat de moda tindre grups de ties als escenaris. Això és una realitat. Claro. Que està guai, Vull dir, està guai. Anava a dir, però això no és roïn. No és roïn. Però
no es una finalitat política real, no? És una finalitat, pues, lo que diu Andrea. Anem a plenar. Bueno, però ara comença a poc, a veure si... Sí, sí. Sí, que és superguai, això, que tenen que haver dones. És que és així. Sí, sí. Després vosaltres feu un tipus de música, no? És cúmbia i aquest tipus de música, tot cúmbia, reggaeton, música llatina, solen ser estils que van units un poc a unes lletres masclistes, no? I crec, no, que vosaltres i altres grups que sí que estan haguent esteu com obrint un poc el pas per a que aquesta imatge canvie, no? Què opineu d'això? Esperem que algun dia canvie, no? Que no s'associ aquest tipus de música o aquest tipus de música a aquest tipus de lletra o d'estil de vida, diguem, no? Sí, claro, jo crec que està canviant, però és que ara també me fico a pensar, no? Jo quan era adolescent i la música que escoltava i dic, tio, ara me fico a escoltar Extremoduro, no? Me fico a Marea, me fico a Escape, no? També escoltava Obrint Pas, La Gossa, no? Però dic, les lletres, uau, ara analitzant-les dic, és que no és que el reggaeton tinga temàtica masclista, és que la majoria de música té temàtica masclista i també les companyes que treballen en grups de rock estan masculinitzats també a tope. O sigui que al final és algo generalitzat, no d'un estil musical, però sí, la cúmbia, el reggaeton i tot això pues, sí que pues, és que els altres també ho són. Final... Jo crec que ha sigut el motiu de que isquera Kuzu, saps? El poder ballar ritmes llatins, el poder ballar reggaeton, cúmbia, sense sentir culpa per la lletra que estàs escoltant. I és un dels motius per el que Kuzu, o sigui, per lo menos lo que jo tenia en el camp, no? I Andrea també, de dir, tio, jo vull ballar, jo vull perrear i vull passar-m'ho bé, no? Però en una lletra conseqüent en les meves idees. Sí, perquè al final en la verbena del poble ho balles, ¿sabes? Te fiquen el yo que sé y hasta abajo, pues claro que sí. Después dius, hòstia, lo que estic ballant, ¿no? Entonces... Sí. Sí, però el cas i tu del rock i tot això és de veres. El que passa, jo crec que igual la diferència, no sé, potser siga que aquestes lletres tenen 20 anys i les lletres de reggaeton són actuals i les estan fent xavals de 25 anys a dia d'avui. No està fent-les un tio que ara té 60 anys i que les va fer fa 20, que no dic que estiga bé, però que el context crec que canvia prou. Sí, canvia prou. És pitjor. Sí. No, i jo, per exemple, jo treballo en adolescents també, bueno, treballo en molta gent, no? Però jo m'he donat compte que els seus referents són trap, rap, reggaeton, no? I la lletra, el que tu dius, no? És el que triomfa ara mateix. I dius, hòstia, o els ensenyem a fer una anàlisi de lo que escolten sense censurar-ho tampoc i oferim una alternativa, perquè és per ahí, o estem fatal, vamos molt mal. Jo treballo en adolescents també i és un desastre. O sea, el tema de que la música que escolten, però ja no és que escolten aquesta música, és que ho extrapolen aquest estil de vida al seu dia a dia. I aquest és el problema. El problema no és escoltar alguna cosa, el problema és que això que escoltes penses que és lo normal. Saps? I si el reggaetonero de turno li diu a una tia una burra, pues penses que és lo normal i jo vaig a una companya de classe o a qui sigui i li dic el mateix. És el que jo veig dins dels meus alumnes, no? Jo soc profe. I és que és un desastre. Però, clar, tampoc és prohibir-los, no? És que prohibir tampoc és la solució. No, és oferir una altra cosa, no? I al final, pues, el que dic, va calant, no? I al final, pues, si conec, puc elegir, si no, pues me quedo en lo que n'hi ha. Sí, però si el 90% de música que n'hi ha és ixa, i és el que s'estila i és el que se porta, al final és molt difícil canviar a una persona perquè és una marea que arrastra, no? Els adolescents són molt... Saps que on va uno van tots i és complicat. Claro, farem el que podrem, no?
Bueno, per això estan grups com Kuzu, saps? Per fer el que se Molt puga. bé, clar. I qui són els vostres grups referents? Ara mateix, clar, és que ha canviat molt per a mi. Bueno, quins eren abans? És a dir, en quins grups heu crescut? I a dia d'avui, quins grups serien per a vosaltres grups referents? Anem a fer 2 preguntes en una. Mira, yo he crescut en Extremoduro, lo que ha dit Andrea, Extremoduro, Marea, Escape, Benito Camela, Reincidentes, Boicot, cartel de Viña Rock, ¿sabes? Total. Tal cual. Pero mi grupo favorito de toda la vida siempre ha sido Ojos de Brujo. Mi grupo favorito. Es el que más me gusta y me parece brutal la música, como mezclan electrónica con flamenco, rap. Me encanta. Y mira, pues ahí hay una mujer, ¿no? Eso está muy bien. Pero bueno, es lo de siempre, el rol de la cantante, ¿no? Y todo lo demás, tíos. Claro. Y ahora, pues, escucho muchísima más música en valenciano. Per exemple, Zo m'agrada molt, Smoking Souls, m'agrada molt, bueno, Tessa m'agrada molt, Jazz Woman, pues tot això. Bomba Estéreo me flipa. Sí, a tope con Bomba Estéreo. Sí, sí, molts grups de cumbia. Miss Bolívia, María Arnal també, a mi me flipa. També. Jo què sé. Sí, jo crec que ara escolta més coses, no? Què creieu del circuit este que s'ha creat de música en valencià dels últims anys? El circuit de música en valencià que s'ha Sí, creat... jo crec que abans no hi havia tants grups. És a dir... A mi m'encanta. A mi m'encanta perquè... El raro era que abans quins grups en valencià hi havia? Obrim Pas, La Gossa Sorda... La Gossa Sorda, Obrim Pas... Ja està. A dia d'avui, jo crec que és al revés. El més lògic és que canten en valencià. I això està bé, no? És a dir, a veure, jo, si tu t'has expressat sempre en castellà, és una cosa que jo sempre dic, i tu no tens l'expressió en valencià, doncs normal que parles en castellà, perquè potser has viscut en València, vosaltres, si sou de València, sabeu que molta gent no parla valencià i aleshores és normal. Però el que passava antes tampoc, no? De gent valencianoparlant que quan feia un grup el feia en castellà perquè això li obria portes. Era com que el valencià tancava portes. Jo crec que aquest estigma ja s'ha perdut. No? Què opineu? Sí, jo crec que s'ha perdut perquè, de fet, n'hi ha cada vegada més grups en valencià i que estan rodant no només per Catalunya o València, Alacant, etc., sinó també, pues això, mira Zo, no? Que Madrid, San Sebastián, bueno, País Vasco, lo que sea, Granada se van ahora, jo què sé. Jo crec que és molt positiu que nasquen grups en valencià, que naixen i que siguen referents d'uns altres grups. Jo crec que és com que està més obert el panorama, sí, però continua sent difícil, En certs espais, òbviament sí, tenim cabuda, però és una realitat que els grups en castellà pues, és que roden més. Jo crec que sí que roden més. Jo ahí igual soc un poc... Estàs parlant així del País Valencià o de fora? Claro, estic parlant en general. Sí. Bueno, sí, claro, tenim... Crec que la música en valencià, joder, en aquest sentit ha millorat moltíssim el panorama, sí, claro. Però que és una realitat que si cantes en castellà, pues arribes a més gent, però és que jo a lo millor no vull que arribar a més gent, vull que arribar a certs espais i sentir-me ben el que faig, i és que al final la meva llengua materna és esta i me comunique millor així, no sé. Sí, ja està. L'altre vaig parlar jo en un grup de Tarragona que es diu Crim, i estan fent gires internacionals, Vull dir que dius olé i olé, tio. Que guai. Gires internacionals, però per Las Vegas, per Estats Units, amb Toy Dolls, amb grups de primer nivell, i dius, guai, no? És superguai. Jo cada vez que he anat a Madrid o què tal i que plenen, no? I dius, em dona una alegria que on vagin i que plenen, com me dona mogolló d'alegria, de veritat, que això siga possible. I dic, cracs, sols per això ja a sus pies, saps? Però un sold-out a Madrid cantant en valencià, ojo, I 2 dies, no un dia, sinó 2 dies. I 2 dies. Superguai.
Sí, a Molt poc a bé. poc esperem que darrer Zoo no és el pioner, perquè abans ja han hagut, no? Els grups que clar. comentàvem, Sí, clar. però ja, per exemple, Smokins ja em va comentar també que Pau, que també van anar i també van fer sold out. Vull dir que ja se va, saps? No sé. És que Smokins, o sigui, per mi són uns cracs del panorama rock indie, saps? O sigui, estan en el top. Són bandes que si foren bandes angleses o d'Estats Units i cantaren en anglès i tingueren recolzament, veuríem on estarien. Sí, total. Sí, total. Per la qualitat musical que tenen i per tot, Sí, jo crec que així en el País Valencià, com també tenim tanta cultura de bandes de música, no? Pues com que tenim grups molt bons i que, claro que podrien arribar moltíssims. Sí que ho crec, jo crec en això, no? Però sí que per a mi hi ha una realitat que crec que és més complicat que passi. També s'ha notat que això ho comento jo, a vegades pare que siga pesat, però és que és de veres i ho comenten tots els grups, no? Que nosaltres hem vingut d'uns anys de molta censura per la dreta que hi havia i clar, hi ha hagut una explosió ahí de grups i de cultura que no tenien altaveus, no tenien plataformes per a poder cantar, no? I ara que això s'ha acabat i que pareix que tinguem un govern més, des de fa uns anys, gràcies a més lax en això, s'ha notat, no? S'ha notat aquesta explosió de cultura, de música i de voler dir coses que hi havia. I, bueno, Blanca m'ha dit que formes part d'una associació musical. Entonces, entenc que et dediques professionalment a la música o no? Sí, jo soc professora en el Conservatori de València. Ara és profe. I, Andrea, tens formació musical o...? Sí, bueno, jo soc de Llíria i jo vaig, claro, Llíria, la ciutat de la música, que se diu. Entonces, bueno, jo estudia música també des de xicoteta, vaig acabar el grau mitjà de flauta travessera també i després quan vaig vindre a viure a València, pues, com que trobava molt a faltar, no? Aquesta part. I em vaig apuntar a la colla de dolçaines d'ací de Benimaclet i bueno, i ara pues curso, és com que a mi me fa falta. Bueno, altra cosa que he vist per ahí per xarxes és que teniu un EP a la vista i un Verkami en marxa. Què me tengo que dir d'això? Mira, Blanca, dale. Atentos tots, atentes tots. Atentos, por favor, es el momento marketing. Res, pues que hem fet un Verkami per a, com ha dit Andrea, autofinanciar el projecte. És el primer EP, estem molt il·lusionades de traure-lo. I consta de 5 temes, tots produïts per El Hombre Viento. Un d'ells és Horta Viva, però els altres 4 són inèdits i estan superxulos. O sigui, jo crec que va estar molt guai. I res, pues tenim ahí el crowdfunding en Verkami per a recolzar el projecte. Qui vulgui, n'hi ha diversos preus, des de 5 euros que costa la descàrrega de l'EP fins a 300 si vols contractar un concert. I, bueno, pues n'hi ha de tot, samarretes, bosses de tela, aportacions amb agraïments als crèdits i tot això. I no res, pues que animem a tot el món a participar, perquè per a nosaltres és molt important que ells que endavant per a poder, pues això, financiar tot el que comporta pues, treure un EP, no? Que no només és gravar i ja està, sinó que tenim videoclips, tenim ahí pues, que fer tot el merchandatge i tot això. Hores d'assaig, hores d'escriure, i això no me val, i ara això no me sona bé. Són moltes hores de curro que no se veuen. I tota la composició, que ha sigut, pues, portem mogolló de temps composant. I després se posem i ho fem superràpid, eh? El que passa que pues, sí que li peguem voltes de això sí, això no, esta base sí, esta base no. I jo que sé, que està molt currat. Hi ha molta faena darrere d'una cançó, no? O d'un disc. Moltíssima, moltíssima. I plans de futur? Teniu algun concert a la vista? Teniu
Res? No. El futur més immediat és que com ara és tot tan incert, encara més que de normal, pues crec que estem, no sé, pensant, bueno, ara quan isca l'EP a veure què passa, no? I després de la veure què passa, pues ja suposo que s'escamparà, no sé. És que la situació és complicada. Clar, com us ha afectat a vosaltres el tema de la pandèmia? Perquè si un grup que pràcticament havia acabat de començar vos ha tallat per la meitat, no? Totalment. De fet, vaig ir a Hortaviva i crec que va ser, no sé si els 3 dies, a 5 a la setmana. Estàvem ja totes confinades en casa i sigue com, hòstia, que bona sort tenim. I ja, claro, ha retardat tot el treball, també, pues bueno. Sí, el grup s'ha reestructurat totalment, no hem fet ningú bolo, claro, des d'aquest moment. I també a mi me costa imaginar-me un concert de Kuzu i tota la gent sentada, soles escoltant, és com, no sé. Heu fet algun concert d'estos, de sentats i tal? No heu arribat a... no s'ho heu plantejat? És que com estàvem treballant en l'EP també era com prioritzem això. I... El que sí que vau fer és algun streaming, no? Sí, en streaming sí, hem participat en diversos festivals. I què tal és tocar davant d'una càmera? Super estrany. No? Perquè tu... Jo me sent com una loca, no sé, dic que estic fent. És com... No sé, no... A mi me costa moltíssim. Jo crec que Blanca en això pues encara un poquet, però jo... Sí, no? A veure, jo ho faig, el que passa és que és molt estrany, saps? Clar. Jo pues ho faig, però dius, ostres, on està la gent ballant? Saps? Sí. Espero que estiguem ballant a sa casa, perquè si no... No sé, és molt raro. A veure, que mantindre el ritme i l'alegria i el flow d'un concert mirant tu soles a una càmera té que ser un poc... I és com que acabes la cançó i yo a mí misma para que suene algo. ¿Sabes? ¡Dale, bravo! Sí, no? No sé, molt estrany, però bueno, bé. Bueno, però també el tema era també un poc, el que han fet tots els grups és intentar mantindre-se un poc viu, no? Sobretot en l'època de confinament, es diria que estem així, encara que sigui d'alguna manera o altra, però per almenys diria que no hem mort, que estem així, donar senyals de vida. Les xarxes socials també han ajudat molt, no? Dins del mal de tot això de la pandèmia crec que han ajudat, perquè imagineu-se que fa 20 anys que no hi havia xarxes, vull dir, tot era a base de carrer. Fuà, com mantens viu aquest grup? Ja, sí. Pues, bueno, jo en principi ja ho tinc tot, tampoc vull llevar més temps, si voleu dir alguna cosa, i si no, pues... No, res, que se passen per les xarxes socials de Kuzu, que és Kuzu Group, i que farolen ahí el Berkami. I dates, la data d'eixida del clip. Sí, ya se puede. No sé. Ja es pot dir. Igual la lío. Bueno, sí, l'anem a dir, va, com a primícia. Ara va. Va, per la xenda rock. ¿Cuál era Andrea? Muy bien. Es Sara Enchener, ¿no? Sí, creo que van a ir el 14, pero ahí. A mitad de gener. Vale. Al voltant del 14 de gener. A mitad de gener hi serà el nou clip de... Sí, nou clip de Kuzu en un tema molt fresquet que es diu Fluir i fins ahí podem llegir. Després ja hi serà l'EP. Molt bé, doncs res, ja està. Vull dir, tampoc volia... Moltes gràcies i que tingueu molta sort. Val? I a veure si ara quan toqueu algun dia puc anar-hi a veure, en viu. Seria molt guai, sí. Sí, potser m'haviu prou de venir a Maclet, jo vaig prou per ahir. Sí, que guai. Així que res, ja m'entraré per xarxes i anem ahir a tope, a apoyar-vos. Molt bé, doncs moltes gràcies per a vosaltres per acceptar. Gràcies. Cuida't. Adéu. Adéu.